Son Serra, les festes se celebren amb una caminada nocturna. Anem a veure de què va tot aquest trull. Hola, Miquel, com estàs? Hola, bon vespre, què tal? Va bé. A veure, jo m'han dit que avui aquí a Son Serra hi ha trull. Quin trull hi ha? Pues mira, pues, és un trull que va començar l'any passat, és una correguda de 5 quilòmetres i amb ell pues, és de Nordic Walking, també fan els 5 quilòmetres. Què és això de Nordic Walking? Pues el Nordic Walking és aquest esport que se fa amb aquest palos, que se camina, que s'ha posat tant de moda i bueno... I com que no han de córrer, caminen. No, caminen, caminen. I hi ha molta demanda, pues bueno... Pues... I escolta'm una cosa, i això té premi pel primer que arriba? Sí, primer, segon i tercer, masculí i femení, i de Nordic Walking, pues, els primers que arribin també tindran un premi, un petit premi. I doncs jo me puc apuntar, te pareix? Ves, tothom serveix per caminar. Jo m'apunt i sé ben cert que me'l donaràs allò el primer premi. Què te pareix? Ai, doncs vinga, molt bé, ara mateix. Hola, com estàs? Sí, molt bé, veníssim preparats per caminar. És que ho anava a dir, jo vos veig molt professionals. Hombre, amb aquests bastons i tot. Sí, clar, només per participar ja va bé. Saps què passa? Que jo m'he apuntat. I m'han dit que hi ha un premi pues, que primer que arribi, per Nordic Walking. El que passa que jo no n'he fet mai. Me podeu donar cap consell? Oh, per caminar i anar movent els braços i ja està. Jo me va molt bé, perquè me descansa molt l'esquena i més via faig en sols palos. Però jo no duï bastons, com ho faig? Ah, pues miro un art de venir darrere nosaltres. Estic segura de que tu sabràs com ho he de fer per preparar-me abans de que donguin els sus. Bé, només és una caminada, hem d'anar a l'altre, no em calentim massa, perquè passaran davant de les que corren. A veure, com en calentim, què hem de fer? Per començar. Moll, braç, yes, endavant. Digueu-me la veritat, vosaltres mentre camineu, vosaltres mentre camineu, què feis? Això fer d'etjau? No podem xerrar, quan hi hagi respirar. I de com vos entreteniu, com vos entreteniu? No. No puc més, m'ajudeu. Has arribat allà dalt? No he arribat enlloc. No puc més. A veure, què feis per entretenir-vos pel camí vostre? Sí, no hi totes com xerram, eh? Xerram. Xerram de tot. Xerram de tot. De quan érem joves. Hem saludat a tot el vecindari. Miquel, he guanyat. No ha estat tant, però, eh? Són 5 quilòmetres que se fan aviat. Aviat no. Jo moriré en ambulància per aquí. Bé, ara tenim gelat, encimada i mos podran recuperar tot. Ah, uep, ara m'ho trobo més bé. Idò, me'n vaig a menjar en gelat i encimada. No he guanyat, però he triomfat. Xisco, enhorabona perquè ets un campió, xocala. El primer, sí senyor.